Benvinguts a l'informe setmanal de Sentit Aràcnid. Comentarem les últimes notícies sobre cine, sèries i videojocs. Els germans Russo, directors del Soldado d'Invierno, Civil War, Infinity War i Endgame, seran directors i guionistes de la nova adaptació en acció real de Hèrcules, el clàssic de Disney. Wait a minute. L'actriu Jamie Lee Curtis s'unís a l'adaptació al cine del videojoc Borderlands. També està confirmada l'actriu Cate Blanchett. L'actor Jack Black interpretarà a l'encantador i molest robot Claptrap. Un dia m'avelli suc de taronja. Que bona és la taronja. La sèrie que està preparant HBO sobre el videojoc The Last of Us ja té protagonistes. L'actor Pedro Pascal, al que coneixem molt bé per interpretar a Oberyn en Juego de Tronos i a Mando en The Mandalorian, interpretarà a Joel. I l'actriu Bella Ramsey, a la qual reconeixerem per ser Lyanna Mormont en Juego de Tronos, interpretarà a Ellie. Es rumoreja que podria haver una sèrie sobre Harry Potter per part de HBO. Els responsables han dit que no, però podria ser una sorpresa. Pel moment, si tenim ganes de Harry Potter, tindrem que esperar fins a l'estrena de Animals Fantàstics 3, en la qual ja no veurem a Johnny Depp, sinó a Matt Mikkelsen interpretant el vilà Grindelwald. Estaria a punt de començar el rodatge de la preqüela de Juego de Tronos ambientada en la família Targaryen. S'anomenarà House of the Dragon i entre els actors i actrius confirmats podem destacar a Matt Smith, de Doctor Who, i a Rhys Ifans, que va interpretar, per exemple, a Lizard, el vilà fardatxo de Spider-Man en The Amazing Spider-Man. Les companyies Lucasfilm i Ubisoft s'uneixen per a crear un xoc de Star Wars amb mono verd. Encara no sabem res, però té bona pinta. Un xoc de Star Wars estil Assassin's Creed podria ser una meravella si el fan bé. Fins ací les notícies d'esta setmana. Tornarem amb més contingut.